temporada, Torrent partit. Tercera temporada com a futbolista del primer equip, un jugador fill de Paco Camarasa, aquell que va ser gran jugador de València a la dècada dels 90. Desviar l'estil de doble sotana, detalls més interessants al marge del canvi d'estil i que li va sortir bé a Luis Enrique. Fins la propera. Que després de sumar dues victòries a les últimes, Antonio Pérez, del Cuesta, amb només quatre victòries, suma un total de sis victòries. Té la pilota Suleimanovic, el moviment de Suleimanovic. Bona defensa de càrrec de Michaelson. El Barça a l'ACB, que està amb Lakovic, Marc García, Devic, Barton a la posició de quatre i Suleimanovic, repetint el cinc inicial de les últimes jornades. Alfred Jul arriba a la primera cistella del partit, la competeix Tunde Olumuyiwa, una de les referències interiors d'aquest Cocinas.com. El jugador calíria deixant-la cap al Fredot. El nord-americà torna a jugar amb el pivot i el tap que col·loca. Perfecte, Nedim Dedovic. Nedim Dedovic, aquí veurem aquesta jugada, com arriba perfecte el jugador d'origen bosni, Alfredo Ott, jugador que porta 2-5, tira del partit, ara bona penetració, Nedovic no anota, el rebot en atac se'l queda, Barton s'aixeca i força la falta personal d'Àlex Reyes, falta personal d'aquest jugador extremeny, que l'any passat va estar a cavall entre el filial del Club Baloncesto Pico i el primer equip. Insisteixo en que el conjunt d'Antonio Pérez se la juga, i molt, a aquestes jornades. La setmana passada no va haver-hi jornada de l'Aleport perquè es va disputar la final de la Copa Princesa. Entre el Palencia i el Melilla, amb victòria per al Palencia. Anota el segon tir lliure. Lubos Barton havia fallat el primer 3-5, minut 2 del primer període. Barça TV, com sempre, una setmana més seguint les evolucions del Barça. La sèrie de bàsquet en aquesta Aleport, la segona que té el rebot. Doncs al final és Vistella, Columulliwa. 4 punts ja per al California. Suleimanovic, deixant cap a Lakovic, de davant a Lubos Barton. Aquí rep el txec, jugant en aquesta posició de 4, com ha fet en els últims partits. Pilota entrenador per Suleimanovic, es queda amb Carlson, hi ha falta personal de Michaelson sobre Emir Suleimanovic. En el cas de Marc García, hem de comentar que és el que marxa directament a fora. El que es vol aixecar, Barton, Barton al llançament i bàsquet. Bàsquet de Lubos Barton. Anota la Marc García. Marc García que busca el triple. I com no, i com no, clava el triple Marc García. Amb aquella tranquil·litat, amb aquella confiança que donen, evidentment, els jugadors que tenen tant i tant talent. Ara hi ha hagut falta personal de Nedim Dedovic. És tot just la primera falta personal del partit que comet Barça a l'ACB. Aquesta falta de Nedim Dedovic. Arriben els primers canvis. El Barça a l'ACB entra en Peno i en Valle. S'asseuen Lubos Barton i Jaka Lakovic. També hi ha canvis al Cocinas.com. I aquí tenim un debutant avui amb aquest dorsal 10. Geoffrey Hawkins, que jugó belga, debut avui a l'Aleport. Per tant, un valor per obrir. Veurem com és el seu debut. Marc García des de casa seva. No pot anotar el rebot al lluita en Valle. Finalment se'l queda Hawkins. Pot obrir cap a Hawkins. Hawkins a Carlson, el triple de Carlson. Triple. Bon triple en el que ha anotat Mike Guasés. No anota en primera instància. A sombra, Olumu. I és Àlex Reyes obrir. Otra per Clara de Geoffrey Hawkins cap a cap. Pensat ara per part de Nedovic. Nedovic que ha tapat molt bé. A veure aquesta pilota llarga. Suleimanovic, molt bé Suleimanovic. Aguantant. Minuts de descans. Torna a empatar el maig. El Barça la sabé per ser. Perquè no hi ha temps molt. I veurem en aquesta jugada.
No ha estat un bon llançament, el Barça s'ha recaratat en defensa. I avui també, de moment, s'està mostrant molt encertat en atac. 5 triples pel Barça, la sabent aquest primer quart. Pot ser l'última acció d'aquest primer període. Peno, Peno davant de Hawkins. Continua fet Ramon Vilà. Pràcticament al límit del temps. No valia el llançament final del primer període. Serà saber 22. Cocinas.com de la Rioja. 22, primer quart. Falla el triple. El rebot de Xavi Moix. Només per Malik Fall. Primer minut. Bon període, estem veient bon bàsquet, una bona manera de passar la nit del divendres, veient aquests joves valors del planter blaugrana, ajudats dones experimentats, com Barton, com Blakovic i companyia. Barton amb la pilota, la demana Ximoix. L'esfèrica que va Ramon Vilà, la passada interior buscant Valle, no ha pogut trobar ara Ramon, el seu company senegalès. La pilota ha marxat directament a fora. Ja la torna a controlar Hawkins. Hawkins, que vol buscar l'un contra un, obre cap a fora, deixant per Bravo. Bravo, que vol superar a Mbaye, el triple de Bravo. Déu-n'hi-do, quin airball de Bravo. Molt pressat per Kennedy, el llançament és de... Aquest triple mal perquè no havia estat... Kennedy deixant l'esfèrica per Bravo. Altra bona defensa del Barça, Severa, bon tap de Barton sobre Kennedy. Rep el xec, Barton, que se la juga de 3, falla, el rebot és per Xavi Moix. I ja torna a jugar Estefan Peno. Peno jugant cap a Mbaye. Mbaye queda sol, llença Mbaye. Des d'aquí no, perdona, evidentment. Papa Abdullahi, Mbaye. Barton vol obrir cap a Xavi Moix. Peno. I torna la pilota Ramon Vilà. De personal de Xavi Moix. Està fent poques faltes. El Barça sabe en aquest partit. Està que tindrem més el primer temps molt del partit. Una situació on torna a estar més còmode a la pista del Cocinas. Català. Important la tasca que està fent a tots els joves. Cert que hi va haver una mala ratxa de resultats, però com diem, ara en les últimes dues jornades ja són dues victòries consecutives. Una molt important davant del Penyes. Kennedy, Kennedy obrint la cantonada, més de 3. No, el rebot se'l queda bé. Papa Abdullahi, Mbaye. I la pilota torna a ser per Peno. Peno jugant per Mbaye. Mbaye jugant cap a Xavi Moix. Xavi Moix que deixa para Mazaire, primer es vist pel gallec. Mazaire que s'endú el tap de Kennedy i ara hi ha falta. Defensa tonal, el Barça la sabé. Pilota anterior l'ha perdut Kennedy. Bon quart, la pilota és per Mazaire, deixant cap a Mbaye. Mbaye amb Peno. Peno que vol trobar Xavi Moix. Moix cap a Barton. Barton s'aixeca, el llançament és de 2. Ha sortit de dins pràcticament, quin tros de rebot agafat. Mbaye s'ajuda del tauler i anota. Magnífic, Papa Abdullahi, Mbaye. Una bona cistella d'Mbaye. Quart punt per ell. Es torna a posar un punt al Barça. La sabe. 8-29. Ara rebia Ot. Bona defensa. Càrrec de Xavi Moix. A la pista. Mbaye. Mbaye davant d'Olomulliu. Mbaye el ganxo. Per tant, recupera. Busca el triple. El falla. Rebot. Lluita Mbaye. Serà percentatge. Tan cert. De fet, encara no ha notat cap triple. Aquest és un quart. El fill d'Ograna. Arribes per Borja Arévalo. Arévalo que troba fora Ruiz de Galarreta. Ruiz de Galarreta llença. Doncs seran dos tirs. Seran dos tirs lliures. Després d'aquesta acció de l'home que està estirant del carro. Ruiz de Galarreta que mitjana 11,2 punts per partit. Avui en porta 8 i ara tindrà aquests dos tirs lliures. García cap a Mbaye. Mbaye deixant cap a Xavi Moix. Fem el primer partit després de l'aturada per l'europeu de seleccions a la catedral. Està tenint un partit molt i molt complicat l'equip de Pasqui. Partit que podran veure en diferit demà a la tarda a Barça TV. A partir de les 6 de la tarda, com així del marcador. Aquí el joc, moment que està aturat. S'acaba la vista 30-33. Que ja està pràcticament a la mitjana de punts, 30-36. Mbaye vol trobar Marc García, està molt a sobre d'ell, Alfredo Ot. Mbaye fa dobles. Com ha pressionat ara en defensa, com Ot ha tallat. Buscat Mbaye cap a Marc García. La torna... Els dos punts, 30-31. L'altre de Ruiz de Galarreta, el rebot per Arévalo, una altra vegada, el rebot per Kennedy. Veurem si donen...
Els dos punts. Sí, sí, l'han donada. Falta i quan falta, Pol Lluïma, la pilota ja està baixant. Per tant, 2-1, bé, doncs a veure si aquesta situació canvia una mica la dinàmica. Converteix l'addicional Marc García, 11 punts. Marc García que iguala Ot com a màxim anotador del partit. 1 minut i 3 segons per arribar al descans. La pilota posa en joc ja al cocinas.com. No és Borja Arévalo. Aquí veiem a pista entrat fa uns instants. Júnior Pol Figueres. La pilota que queda cap a Ruiz, cap a Pol Figueres. Pol Figueres amb Suleimanovic, que està sol. Som-hi, Emir, som-hi, Emir, som-hi, Emir. No anota el triple. Emir Suleimanovic. I la pilota que torna a ser al cocinas.com. Encara poden quedar un parell d'atacs. No és a bon encara el Barça, l'ha saber. Té la pilota Kennedy, defensat per Suleimanovic. Posa les mans bé al Bosni, s'aporta Arévalo, Arévalo vol penetrar, obre cap a fora el triple de Ruiz de Galarreta, feia rebot, es para en Valle, no, se li ha escapat, ha tingut molt de sort ara Kennedy, que anota la cistella. Quina sort ha tingut ara perquè havia controlat el rebot en primera instància en Valle i torna a marxar a l'Ultimes.com el marcador. Ha demanat temps mort al fet Julve per preparar l'encert de Kennedy, castigant les pèrdues. L'opció de la meitat està gairebé sempre a remol. Per Marc García, a veure punts de mitjana en les últimes 5 hores. Quan aquí demana temps mort és Antonio Pérez, que resten 4 segons i una dècima. 4 segons i una dècima, 35-42. Important fer aquesta festa. Que el Cocinas.com no pugui marxar al descans amb una de les bases que hem vist en aquesta primera oposició i ha acabat anotant, per tant. Veus això, però sents això. Quan veus això,
Això és el que sents. O això. Això són llums. I això també. De la jornada 20 de la l'Eport, de moment 9 punts d'avantatge pel Cocinas.com davant del Barça l'ACB, 35-44, una recta final de la primera meitat on el conjunt de Logroño ha tret el seu millor nivell amb Lakovic, Marc García, Barton, Sulemanovic i Envall en aquest tercer assistent. Se la queda Arevalo al contraatac, Alfredo Ott de 3 i triples, que avui ho estan ficant absolutament tot. 8è triple ja del Cocinas.com. Ott ha anotat 4 triples. 14 punts per ell. Màxima diferència pel Cocinas.com. La resposta al bon inici blaugrana en aquest tercer quart. 30 el conjunt de Logroño. Ott, que buscarà el llançament de 2. Ott obre cap a Reyes. El llançament de Reyes. No, mal llançament al rebot. Però se'l queda. Està tenint sort, a més a més. Cocinas.com. Cistella de Carlson, que arriba als 12 punts i ara compta. Compta perquè ja s'està anant al marcador al conjunt d'Antonio Pérez. Sulemanovic, bona finta. Sulemanovic arriba fins a la cuina, rep la falta personal. Falta personal. Per tant, tindrà 2 tirs lliures Emir Sulemanovic. Per cert, ja final del partit a Pamplona. Viva Sobal. Tot el partit que estàvem patint, eh? Ana Itasuna, 22, Barça 32, parcial de 4-14 els últims 20 minuts. L'equip de Pasqui, per tant, que torna victòria a la Lliga Sobal, segueix augmentant el seu rècord. Ha costat, però al final, amb el Barça l'Assa, els tirs lliures, viua. Aquí s'ha endut per davant a Pap Abdullahi en Valle. S'ha quedat sense vot. La demana Sulemanovic, qui rep finalment és Envalle. Envalle li torna la pilota. Sí, a veure aquest triple que és important. Se n'ha quedat Olumulliwa. Arevalo, pilota interior, Olumulliwa es baixa. Es baixa Olumulliwa. 6è punt, 41-54. Ha agafat aquest avantatge còmode, desenvolupant el seu millor lloc. Olumulliwa es fa la... També el segon, el rebot, però el toca de Sulemanovic. Obre cap a Barton, Barton que fa la finta. Jugant cap a jo crec que ha trepitjat, no? Finalment diu l'àrbitre que no. I la puja ja Kennedy. Rep Arevalo. Arevalo que vol seguir votant la pilota. Per tant, torna a treure Patroli. Un moment compromès al Cocinas.com, perquè havia recordat bé la pilota del Barça a la l'ACB. O això semblava després del mal tir de Cocinas.com, però el rebot en atac se l'ha quedat Kennedy. Totes les pilotes li van a les mans. Pilota interior, Olumulliwa, bona defensa d'Envalle. Ara sí ve tancant Marc. Demana Envalle a la pintura, rep el senegalès. Envalle vol carregar. Envalle aguanta el revers d'Envalle. No, però sí que arriba. Perfecte. Emir Sulemanovic des del darrere. Magnífica l'acció. A veure si podem anotar el desavantatge. Marc García, fins al final. Falla, però Marc García, el que semblava una cistella clara, però al final ha estat ben intimidat. Però Olumulliwa, quina llàstima aquest llançament. Al final es fa el control de la pilota, novament el conjunt. Fins és la segona. El personal de Hawkins. Ara no és a bonus el Cocinas.com. Canvis al fet Julve. El Cocinas.com. Kennedy. Triple de Lugos Barton. Que no sabe que es torna a posar 9 punts.
A veure aquesta acció individual, pilota per Bravo, el triple de Bravo, i un altre triple, un altre triple. Em recorda el dia del Burgos. Per Papa Lulay en Valle. 53-63, però cal veure ajustant sobretot aquest gest exterior que està notant una i altra vegada. Baixa el cocines.com. Segueix amb una sèrie de triples increïble. Aquí l'Antonio Pérez, de Barton, un triple de Magasia. 7 triples, tot el Barça la segueix, però clar, ha notat 4 més. Cocines.com, i aquí hi ha bona part per entendre també aquesta diferència del marcador, així també com el rebot en atac. Kennedy com a protagonista està sabent treure prou rendiment aquest tipus de situacions de moment l'equip de Logroño. Dues bones accions, una ofensiva i una defensiva. Molt mal. Un dels millors. Parcial de 20-22. Parcial de 20-22. L'equip de la Rió. I també ajustar millor la defensa. L'equip l'haurà. Si vol tenir opcions d'endur-se aquest partit tan i tan important per les aspires de l'equip d'Antonio Pérez de salvar la categoria. Avui ha estat una bona versió dels jugadors exteriors. Ot, Ruiz de Galarreta. Ara, si ho aconsegueix o no. Si és capaç el Barça saber d'evitar que el conjunt de la Rioja torni a agafar una bona embranzida de punts, perquè si no ja pràcticament no tindrà temps de poder capgirar la situació. Són 11 punts, per tant, situació remuntable sense cap mena dubte. A veure com comença l'actiu quart. A veure quines són les solucions que troba Alfred Tuba per intentar a poc anar reduint aquest desavantatge. S'ha de saber que busca la seva tercera victòria consecutiva. Ara posarà la pilota en moviment. El cotxes.com. Haurà de banda l'equip d'Antonio Pérez. Ara sí, comença l'últim quart. En directe va a la 20a jornada de l'Aleport. Hawkins. Jugant cap a Ruiz de Galarreta. Hawkins deixant cap a Bravo. Bravo vol jugar. Els àrbitres l'han assenyalat. Es puja a Peno, rep la falta per Salda. També estan sent un factor important per entendre aquest avantatge. I el cofines.com ha tornat Lakovic a la pila. Un contra un, Peno, Peno, igualtat. Peno llença el límit. Ara ha tingut sort el Barça. Se la queda Lakovic. Lakovic per Vilar. Cistella de Ramon Vilar. Ha tingut sort el Barça a la saber. En el rebot. Després bona l'assistència de Lakovic i la cistella de Ramon Vilar, 57-60. Apretant defensa, nois. Pilota per Kennedy. Hockey de 3. No, el rebot. No m'ho puc creure. Li torna a caure les mans a fons. Kennedy, el tapa. Bona defensa, bona defensa. Recupera Peno, Lakovic. Cap a Peno, Peno passada per sobre. El cistella. Magnífic atac ara del Barça a l'ACB. 13 punts. Suleimanovic es posa 8. El Barça l'ACB, parcial de 7-0. Aquí veiem la passada anterior, boníssima. Cap a Suleimanovic. Ha de demanar temps mort. Antonio Pérez. Resten encara 7 minuts de partit, són molts minuts. Els resultats de 62-70. I com diem, segons com vagi el partit, poden arribar els nervis a l'equip de Logroño. La pressió de saber que avui té una oportunitat. Amb la pilota Suleimanovic. Ot, jugant cap a Carlson, aquest amb Arevalo. Arevalo amb Ot, queden 5 segons. Compte Ruiz de Galarreta de 3. Doncs diu l'Arevalo. 73, a poc, com una formigueta. Va descomptant punts. Carlson, un de repensa. 77-75, esteix a caure el cosí. Ho dèiem, té una mitjana de 20 al Barça l'ACB. I encara queda molt partit. Equip. Segons el senegalès. Segons el cocines.com. Atac un altre cop del Barça. L'ha saber perseguir d'indiferències. 15-5 és el parcial. 15-5. Pujant la pilota. Jack Lakovic. Es posa dos al Barça. L'ha saber. 16 punts. Després, novament, un rebot en atac important. Que ha capturat el cocines.com. Estava al límit. Suleimanovic. A Marc García.
El García que ho torna a intentar. Màxia de 3. No, el rebot se'l queda. Ara Rueda a la reta. Hi ha partit, però Sant Joan Despí. Espectacular. Li xiulen en atac a Sulejmanovic. Doncs el bàsquet d'aquests detalls. Havia fallat el primer llançament. Aquí. El més difícil, el Barça l'havia aixecat. Però, un moment, els homes que avui estan fent més mal. Ruiz de Carreta, 20 punts. Carlson, 17. Ot, 16. Són els homes que han construït aquest parcial de 0-7. I que torna a apropar el conjunt d'Antonio Pérez per endur-se aquest partit. I estem veient la banqueta del conjunt de Logroño. Oportunitat. I per tant, Parot també anota la sisena victòria de la temporada. Ara hi ha hagut falta personal. Hi haurà activitat. El Barça la sabeu fer bé. S'ha posat. Haurà de fons molt similar, però a la inversa. Que està aconseguint el conjunt de La Rioja avui aquí a la Ciutat Esportiva. S'ha passat de frenar el Sulejmanovic. No ha pogut. La passada avui ha estat capaç de guanyar. Això sobretot pels culers que encara una mica tocat després de la derrota alemanya. Queda molt top. Si us no el millor, perquè la primera de Lliga va guanyar. Ara hi ha falta sobre Ot. Encara confia, evidentment, el Fetjul. Va intentar guanyar el partit. Són 6 punts, queden 3 segons. S'han vist coses més greus en el món de l'esport. Aquí veiem aquesta acció. A veure aquests tirs lliures. Ot, anota el primer. 19 punts. Barton la posa en joc per Lakovic. Lakovic li diu al Fetjul si tira o no. El Fetjul li diu que sí. Últims 9 segons. Això és a punt d'acabar. Amb la pilota Lakovic. Lakovic para Mbaye. Mbaye que es fa l'espai. Es baixa. La seva sisena victòria. Ara la seva sisena victòria. El conjunt de la Rioja sortir de la zona de descens. Perquè no sé que hi hagi un d'alta baix. El Penyes Huesca està guanyant per 12. La classificació. I atenció perquè el Cué ha guanyat. El Prat ha guanyat a la pista del Navarra. Per tant, s'ajusta moltíssim aquesta part baixa de la classificació. A la Decaport. Veurem si el Barça la sabem amb té o no. La plaça de play-off. Estarem a l'espera del que faci el Neymar Natura Bàsquet Cunyà en aquesta jornada. A veure aquesta última jugada. La pilota per partit. Un partit que el Barça la sabem. Sigue l'actualitat de Barça en Barça TV. Neymar Júnior, el Barça, viu un moment dolç a la tercera temporada del Barça. Feliç amb els pares, el trident ja porta vint. Segona edició del Barça, notícies de Barça TV. Escoltarem declaracions de Neymar i ens parla de les seves aficions. Avui segurament haurà pogut...